Ja estem al 6.5. Llàstima que m'heu de veure virtualment, i només les mans. Hi ha molta gent que em vol veure la cara, però no podrà ser. Si més no, gratis. A veure, combinació, operacions combinades de nombres enters. Fins aquí hem vist ja tres coses importants. Una, fem vídeo resum, de pas, la suma i la resta d'enters. Hem dit que no, ja no sumàvem ni restàvem enters. Nosaltres el que fèiem era agafàvem, per exemple, aquesta sèrie d'aquí, els nombres positius, que són aquest d'aquí que és positiu i aquest d'aquí que és positiu, i els sumàvem, 5, 6, 7, 8, i després agafàvem els nombres negatius, com aquest, aquest i aquest, i els sumàvem perquè tots són del mateix signe també. Recordeu que sumem sempre els que tinguin el mateix signe, tant sigui positiu com negatiu. Menys 4, menys 5 i menys 6, menys 15. I finalment, com que són de diferent signe, es resten i queda el signe resultant del més gran, que és el més gran, el 15, no? Doncs et quedarà negatiu. Això és el que fèiem amb la suma i resta d'enters. Si no, recupereu el vídeo de l'apartat 6.3, que parlava de suma i resta. Mateix signe, sumem. Mateix signe, sumem. Diferent signe, restem. Ara sí, i el signe del més gran. Bé, llavors vam fer també el multiplicar i el dividir. I aquí no multiplicar el dividir, vam veure que funcionava diferent. Vam veure que quan teníem dos nombres, i vaig dir que quan teníem dos signes junts, jo sempre ficava el parèntesis per diferenciar. Més que res perquè si no diferencio i fico així, a vegades hi ha gent que no veu el puntet aquest. En canvi, si fico el parèntesis, és evident que s'està multiplicant. Per tant, aquí 5 per 6 dona 30, i la regla dels signes, que la apuntem aquí en un moment, que si no la teniu apuntada ja als apunts, a l'altre vídeo del 6.4, etc. Aquí fèiem 6 per 5, 30, i més per menys, més per menys, menys. O, inclús, menys 5 per més 10, 5 per 10, 50, i menys per més, menys. Ho dic perquè hi ha gent que diu, aquest és el més gran, no, a la multiplicació, regla dels signes. Vale? Molt bé, això és quan teníem suma i la resta, o multiplicacions i divisions. Què passa amb operacions combinades? Operacions combinades, sempre primer s'han de fer els parèntesis. Primer, sempre parèntesis. Segon, sempre les multiplicacions i les divisions. Carai, quina lletrota, tu. I tercer, la suma i la resta. Anem a veure un exemple d'això. Suposem que tenim aquesta operació tan llarga d'aquí, on hi ha multiplicacions, negatius, positius, positius, negatius, negatius. Com ho arreglem, això? Anem a veure. Primer tot els parèntesis. Aquest, menys i menys, menys per menys. Ens aniríem a la taula aquesta, menys per menys, més. Doncs aquí ja escriuríem més 4. Següent, més per menys, menys, menys 3. Perquè menys, bueno, per això, per la taula un altre cop. Tot això està multiplicant, Menys 4, 3 per 2, 6, més per menys, més per menys, menys. I així ens continuaríem. Següent pas, ja no queden multiplicacions, ja no queden parèntesis, doncs anem a sumar o restar els positius, només n'hi ha un, aquest, més 4. De negatius, hi ha aquests 3, doncs els sumo, perquè ja hem dit que els nombres negatius, si tots són negatius, s'han de sumar, menys 13, si són del mateix signe, sumen, i queda el més gran, 6. En aquest cas, són de diferent signe, es resten, i queda el del nombre més gran, que és aquest d'aquí darrere, menys 9. D'acord? Aquests serien els casos que ens podem trobar. Aquest seria un exemple, faig un altre d'exemple. Mireu, molta gent això em demana com és, no ho entenem, perquè aquí no hi ha un número. Seria el mateix que ficar això. El que passa que l'1 fa veure com si no hi fos, perquè multiplicar per 1, multiplicar una cosa per 1 és com si no hi fos, per tant llavors quedaria d'aquesta manera. Per això dic que això, quan ens trobem davant d'això, això és com una multiplicació. Per tant faria menys per menys, menys per menys, més, i llavors 3 per 1, que no hi és aquest 1, però bé, ens l'imaginem, quedarà 3 per 1.
Per tant, sempre amb operacions combinades, aquesta regla, primer parèntesis, després multiplicació i divisió, i faré l'últim, la suma i la resta.